Ahir hora baixa, les oficines del sindicat educatiu AMPE no aturaven d'ajudar i aconsellar docents en el primer tràmit de substitucions del curs. Durant aquest procés detecten i denuncien el que consideren errors en el procés d'adjudicació, sobretot en els apartats referents al tipus de plaça oferit, per exemple, mitges jornades que haurien de ser senceres o falta d'informació en la descripció de les substitucions. Pràcticament alhora, el web del portal docent interí col·lapsa per problemes informàtics en el servidor, com ja va passar el mes de juliol. Les sol·licituds desades queden anul·lades i, segons ha pogut saber IB3 Notícies, dilluns es reprendrà el procés. Durant el cap de setmana s'hi haurien d'haver inscrit més de 900 docents. Són persones, són mestres, són interins que estan en les llistes i són més o manco uns 12.000 o 13.000 aspirants. 4.000 d'ells ja varen agafar una plaça a l'agost i ara les places que han quedat buides, tant dels mateixos interins que ja han agafat, que estan en una situació millor de maternitat, com dels funcionaris que encara no s'han incorporat, pues, que necessiten una substitució, pues, surten. Tot això després que ahir se celebrés la primera mesa sectorial prèvia a l'inici del curs. El sindicat AMPE va insistir que es tingui en compte la contractació de docents extra en cas d'un repunt de contagis per la variant Delta durant el curs. En aquest sentit, el sindicat STEI reclama mantenir a 1,5 metres la distància de seguretat entre els alumnes, és a dir, tornar a les ràtios de l'any passat.